Bon dia, Nofre. Els operaris treballen ara a la zona museïtzada del Baluard de Sant Jaume, unes feines incloses dins el projecte de conservació i manteniment dels baluards inclosos que conformen el recinte emmurallat de Dalvila. Els treballs de restauració tenen un pressupost d'1.200.000 euros i tenen un termini d'execució de 2 anys. Part d'aquest pressupost, 800.000 euros, els aporta Fundatur i la resta, 400.000 euros, són fons, diners provinents del Consorci Eivissa Patrimoni de la Humanitat. Els treballs inclouen, entre altres coses, el tractament de les humitats i els fongs, també la neteja dels grafits i la reposició de pedres. Els tècnics que ara mateix estan fent feina en aquest baluard de Sant Jaume també analitzaran totes les marques històriques que puguin aparèixer perquè després puguin ser també catalogades.